L'Ajuntament ha obert una línia d'ajuts econòmics per minimitzar l'impacte del creixement de la despesa energètica als locals de restauració i serveis personals. Amb una dotació de més de 200.000 euros, la quantia de l'ajut serà d'un màxim de 1.000 euros per persona. El consistori detalla en un comunicat que es concedirà l'aportació econòmica per ordre de sol·licitud en funció del compliment dels requisits establerts i fins que s'exhaureixi el pressupost disponible. El període de sol·licitud s'allargarà fins al proper 11 d'abril.